Hola amics del Club del Vi, us presento el vi blanc d'aquest mes de setembre. És Rebels de Batea 2021. És un vi blanc de la Terra Alta, elaborat amb la seva varietat autòctona, la garnatxa blanca, i és un projecte anomenat els 7 Magnífics, que són una sèrie d'anòlegs i comerciants del vi que tenen diferents vins a la geografia catalana. Tenen un Montsant, tenen un Empordà i tenen aquest Terra Alta. Aquest Rebels de Batea té un breu pas per bota, que intenta aportar-li una mica d'untositat i d'estructura, però no li aporta aromes terciaris. Per tant, ens trobem amb un vi blanc molt varietal, on destaca la fruita blanca, aquesta fruita d'os també, destaquen aromes florals, una bona untositat, una bona textura, frescor, joventut i un final sec. Per tant, és un vi perfecte per tot tipus d'arrossos, peix, marisc també, amanides d'estiu, formatges cremosos. I bé, és un vi que hem gaudit molt, que volem compartir amb vosaltres i que volem que ens doneu la vostra opinió, com sempre. Salut!